bones! Què tal? Jo sóc en Roger, el vostre professor del programa Mot a la Feina. Ara que estem tots confinats, hem cregut oportú des del Servei d'Esports recuperar aquest projecte que estem duent a terme de forma setmanal dins el campus Montilivi, on prima l'activitat física, moure'n justament dins un horari laboral. Llavors, com que sabem que, si no la majoria, el 90% de la gent està confinada a casa, entenem que hi ha poca mobilitat, que hi ha poca activitat física, així que res, esperem que pugueu portar a terme el tipus d'exercici que nosaltres realitzarem al llarg d'aquestes setmanes i que sobretot ho disfruteu i que ho poseu en pràctica. Així que som-hi! Aquesta primera part consistirà en realitzar exercicis senzills de peu. Per realitzar-los necessitarem una esterilla i estar descalços o amb roba còmoda. Serà important recalcar que en tots els exercicis que realitzem al llarg de totes les sessions que anireu veient i anireu practicant, qualsevol lesió que tingueu o qualsevol dolor, qualsevol molèstia que sentiu durant algun dels exercicis, l'objectiu seria intentar de millorar aquesta mobilitat sense empitjorar el vostre estat de salut. Per lo que sí, sempre serà important intentar de moure el cos o de moure aquella articulació o realitzar aquells exercicis que jo us faré fer d'una manera sana, segura i saludable. Significa que si a l'hora de realitzar un exercici, com per exemple pujar el braç cap amunt i fins a cert grau comencem a notar un cert dolor, podem intentar de no arribar fins a aquest punt i jo sempre dic el mateix, de notar molèstia però no notar dolor. Per lo que puc notar molèstia a partir d'aquesta alçada, però puc començar a notar molt més dolor o una molèstia molt més exagerada, molt més acusada, molt més forta a la vegada que intento de pujar el braç més amunt. Doncs bé, en tots els exercicis que es facin, sempre hem d'intentar d'evitar aquest llindar superior de dolor. Si una escala de l'1 al 10, si el 10 és que és molt dolor i que l'1 que no notem res, doncs com a molt una certa molèstia d'un 4 o un 5. Si sobrepassa aquesta molèstia, o bé l'exercici està contraindicat per vosaltres, o bé reduïm el rang de moviment. Els primers exercicis, com he dit, es realitzaran de peu, per lo que anem a començar. El primer exercici, flexionem els genolls amb les cames obertes a l'alçada de les espatlles, flexiono, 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 el cul sempre estarà cap enfora, flexiono i tiro el cul cap enfora, aquí. I les mans quedaran entrecreuades, com si ens volguéssim llançar de bomba, flexiono el cap i intento d'empassar tot el meu cos, de dibuixar una pilota amb tot el nostre cos. Des d'aquesta posició agafo aire i quan començo a deixar l'aire lentament vaig estirant els genolls, vaig deixant anar els braços i quan ja estigui tots els genolls estirats vaig anant vèrtebra a vèrtebra, inclinant, verticalitzant el cos. Un cop tingui el cos verticalitzat en posició neutra, li afegeixo els braços i allargo tot el que pugui els braços en direcció cap al sostre. Agafo aire i quan deixi l'aire, a la vegada que flexiono els braços, vaig fer una flexió cervical alta, vaig flexionant per tant el cap, vaig incorporant les vèrtebres mitges, toràciques, baixes, lumbars. Quan ja no pugui flexionar més el tronc, a partir d'aquí flexiono els genolls i em vaig a recollir amb les mans entrecreuades per dins, com si em volgués llançar de bomba. Aquest exercici el podíem repetir de 5 a 10 repeticions. El mateix exercici, però tant a la baixada i a la pujada, és a dir, tant a la baixada com a la pujada, els braços i les mans, en lloc de pujar per dalt i per davant, pujaran pel costat, amb aquest moviment d'abducció. Llavors, fem una vegada, aquí em tanco, agafo aire, exhalo. I aquest exercici el podríem repetir també de 5 a 10 vegades. Si la respiració ens costa molt controlar el ritme respiratori, podrem fer respiracions suaus sense prestar atenció a la respiració. Si sóc capaç d'agafar aire i quan deixar l'aire pujar i amb la mateixa aspiració, per tant, quan vagi traient l'aire vaig realitzant tot el moviment, si sóc capaç d'arribar a tot amb aquesta aspiració, perfecte. Si no sóc capaç, doncs a la meitat agafo aire i quan deixo l'aire acabo de pujar, i el mateix a la baixada. I un següent exercici, ens col·locarem de costat, col·locarem la nostra cama esquerra davant, la cama dreta a darrere i els braços. Comencem amb el braç dret a davant, per tant, al contrari de la cama i el braç esquerre a darrere.
L'objectiu seria que el nostre braç dret estigui portant una tracció, intentant de buscar alguna cosa per agafar-lo, intentant d'allargar el braç en tot moment, a la vegada que jo intento d'allargar la cama de darrere. El braç esquerre estarà en aquesta posició per intentar fer també aquest moviment contrariat. És a dir, estiro el braç dret cap endavant, allargo tot el que pugui. Estiro la cama esquerra cap enrere, l'allargo tot el que pugui. I hi afegeixo el braç esquerre. És important que no notem en cap moment que la nostra pelvis es gira i es compensa, o que el nostre cos s'encongeix, o que flexiona les dues cames, sinó que en tot moment la cama, principalment la cama de darrere, sempre ha d'estar estirada. Pot ser que en funció de la quantitat d'escurçament que tinguem de la cadena muscular posterior, el bessó, l'isquiotibial, el sòlid, etc., notem molta tensió. Si notem molta tensió quan estic fent aquest exercici en el bessó, puc reduir una miqueta la distància, per intentar de no notar tanta sensació. És aquella molèstia que dèiem abans. Puc notar molèstia, però no puc notar dolor. I el mateix canviem de braços. Ara és l'esquerra que està davant, ara és el dret que està darrere, i d'aquí també busco aquesta profunditat. Recordem que hem comentat que el que no volem és que el cos basculi cap al costat, sinó que la nostra pelvis sempre estigui orientada cap endavant. I aquí podrem mantenir la posició de 5 a 10 respiracions. Un cop hàgim fet 5-10 respiracions amb un braç, 5-10 respiracions a l'altre braç, realitzaríem exactament el mateix amb l'altra cama. 5-10 respiracions amb un braç i 5-10 respiracions amb l'altre braç. Espero que us hagi agradat aquesta primera part, així que anem a la part que ja ens estirem en el terra i realitzarem exercicis en quadrupèdia, de costat i de cap. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. 9. I l'última, fiquem l'última. Inhalo, exhalo. Inhalo i exhalo. Vale. Molt bé, anem a fer el mateix amb l'altra cama. Ens girem de costat i exactament el mateix. Col·loquem el braç a sota, col·loquem les cames flexionades, la mà superior descansa plana al terra i agafo aire, exhalo, pujo. Intento d'alinear un moment aquest genoll i aquest peu i aquí dona la sensació que el meu peu el tinc més amunt, però no és així. Inhalo, exhalo i baixo. Una. Inhalo, exhalo, alineo. Inhalo, exhalo i baixo. 2. Són exercicis que esteu veient que sembla que no treballi molt, o sembla que no puguis arribar a treballar tant, però si es fan bé i es fan lentament i conscientment, notareu realment que treballa la zona del gluti, que treballa la zona del quadrat lumbar i, sobretot, que és el que m'interessa, treballa la mobilitat d'aquesta pelvis respecte a l'articulació coxofemoral, la part de la cadera, del cap del fèmur, tot això que ara massa temps asseguts i massa temps sense moure'ns. Per tant, és important anar introduint aquest tipus d'exercicis. Tinc important 6, inhalo, exhalo, pujo, inhalo, exhalo i baixo. 7, inhalo, exhalo, pujo, inhalo, exhalo i baixo. 8, inhalo, exhalo, pujo, inhalo, exhalo i baixo. 9, i l'última, inhalo, exhalo, pujo, inhalo, exhalo i baixo. 10. Bé, jo he notat aquesta zona d'aquí, espero que vosaltres també. Seguim amb exercicis en aquesta zona d'aquí. Ens tornem a col·locar en quadrupedi, com estàvem abans. Abans, si ens recordàvem, havíem fet un exercici de mobilitat, el gat i el gos, o el gat i la vaca, és igual, té molts noms. Doncs aquí ara el variarem una mica, per començar a treballar, com dèieu alguns abans, la zona de l'operació bikini, d'aquesta zona aquí abdominal, de tot aquest core, que no només es creu que és la part anterior, sinó que realment sempre dic que és com si fos una bota d'aquestes de vi dels pirates, una bota d'aquestes de fusta, si ens imaginem, el nostre core igualment té tot aquest recorregut, tant la part anterior i lateral com posterior, i a la part inferior té el sòl pèlvic i per la part superior té el diafragma. Així que són també estructures interessants de treballar que, depèn de l'hora d'aquest confinament, també el farem aquest tipus de treball. Llavors, abans de treballar aquesta zona del centre, d'una manera més notòria, farem un exercici que sembla fàcil però que tampoc ho és tant. Llavors, important, el pubis el mantindrem, no estarà ni cap a nosaltres, per tant el cul no l'amagaré, no estaré dibuixant aquesta columna accent, però tampoc estaré dibuixant el cul en fora, una columna lumbar més pronunciada, sinó que intentaré mantenir en tot moment aquesta posició neutra,
Si no sé controlar la posició neutra, col·loquem una mà en la zona del pubis, una mà en la zona del pubis i d'aquí creo curvatura lumbar, per tant, fer una miqueta el pont, porto el pubis cap a mi, aquests són els dos extrems, el que sí que he fet al principi, doncs ens quedem just en el punt mig. No està ni el punt molt cap enfora, ni està el pubis molt cap a nosaltres, sinó que està un punt mig. Per això es diu punt neutre. Un cop tenim el punt neutre localitzat, l'hem de mantenir en tot moment. Aquí el que farem és el nostre braç dret, aquest braç d'aquí, anirà allargant-se de manera que només acabarà tocant la zona de la punta dels dits, del segon, del tercer, del quart i pot ser del cinquè dit. Hem d'intentar que el cos no es modifiqui res. És a dir, ara, un cop tinc allargat tot que pugui aquest braç, intento de fer un diagnòstic del nostre cos i d'avaluar si realment el meu tronc ara el tinc rotat, el tinc girat d'aquesta manera, llavors el rectifico. Si tinc sensació que la meva pelvis d'un costat s'ha desplaçat més cap endavant, doncs la rectifico. Hem d'intentar que la posició neutra de tot el cos, aquests genolls alineats amb la pelvis, aquests braços alineats amb els ombros, activar la cintura escapular, que a nivell de les escàpules interescapularment hi hagi una bona activació, aprieto amb els braços perquè no se m'enfonsi el pit. Doncs mantinguent aquesta posició, allargo i estiro. Mantinguent aquesta posició, noteu ara com el nostre cos voldrà fer un canvi de pes i intentem de mantenir una bona activació de tot el cos perquè no hi hagi cap tipus de desajust. Què haig de fer? Doncs aquesta mà que només està tocant, la mà dreta que només està tocant el terra amb els punts dels dits, l'aixeco literalment 2 dits, no més. Noteu ara com el canvi de pes està més al braç esquerre. Comprovem si ara el nostre cos ha caigut i la meva escàpula esquerra està alada, sobresurt per fora, l'activo, aprieto el braç contra el terra, mantenim la posició, tornem el braç cap enrere i anem a fer el mateix amb l'altre braç. Estiro, mirem que el cos no s'hagi modificat, no s'hagi girat cap a un costat ni cap a l'altre, mirem que la pelvis no hagi basculat, que els ombros no hagin quedat en direcció a les orelles i cap amunt, que no hagi perdut el meu cos, sinó que activo aquesta cintura escapular. Des d'aquí estiro i separo dels dits del terra més o menys aquests 2 dits. Aquesta mà del terra són més o menys uns 2 dits. Mantinc l'activació, que no caigui el cos, aguanto 2, 1 i torno. Anem a fer exactament el mateix amb les cames. Si avanço una miqueta perquè veieu les cames i exactament el mateix. Activo la cintura escapular, alineo el tronc, estiro una cama, per exemple la dreta, estiro, fins a contactar només amb els dits. Avaluo com tinc el cos. Tinc el tronc caigut, l'activo. Tinc la pelvis de la cama que tinc allargada, la tinc més torta, doncs la realineo amb la cama contrària. Tinc el cul cap enfora, doncs rectifico la posició neutra. Intentem de recuperar aquesta posició neutra. I mantinguent aquesta activació, haver fet aquest previ scanning, estiro i aixeco 2 dits del terra, només molt poc, la cama. Mirem com el pes del cos canvia. Intentem de mantenir la posició 2, 1, descanso la cama, torno arrossegant, descanso els genolls alineats amb la pelvis i anem fent el mateix exercici cap a l'altre costat. Fem l'altra cama, estiro la cama esquerra, allargo. Reavaluo com tinc el cos, escàpules, ombros, cap, pelvis, esquena. I un cop tinc la bona posició, reparteixo bé les forces, activo aquest centre, que ja veureu que de forma involuntària ja s'activarà, aquest centre d'aquesta operació biquini, i des d'aquí estiro i separo el peu del terra, aquests 2 dits de distància. Notarem com la mà del mateix costat, la mà esquerra, té més pes, per tant intentem de rectificar una miqueta el pes, que les escàpules no caiguin, que aguanto 2, 1 i torno a la posició. Bé, seguint aquest mateix concepte, anem a fer el mateix, però ara estirarem a la vegada una cama i un braç. Ho farem al contrariats. Llavors, anem amb el braç, amb la cama esquerra, estiro. Anem amb el braç contrari, cama dreta, anem amb la cama dreta, anem amb el braç contrari, braç esquerre, estiro. Reavaluo com tinc el cos, i per l'escàpula l'activo, la pelvis, el cap, els ombros, la cadera, i des d'aquí ara aixeco 2 dits, mantinc la posició, aguanto 3, aguanto 2, aguanto 1, torno.
Recupero la posició i anem al mateix a l'altre costat. Estiro, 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 busco el punt màxim distal possible, allunyat del centre, reavaluo com tinc el cos, recol·loco l'ombro, recol·loco l'espatlla contrària, recol·loco el cap, la pelvis, vale, tot, la rotació que podem fer de la cama i d'aquí som-hi. Separo 2 dits del terra, 2 dits del terra, mantinc la posició, 3, 2, 1, descanso. Torno a la posició inicial. Aquest exercici el podríem repetir fins a un total de 10 vegades, igual que els altres. És un molt bon exercici de consciència corporal i per entendre una mica com tenim el nostre cos. I anem a fer ara un nivell una miqueta més. Serà important que quan fem aquest exercici que sapiguem en tot moment com tenim el nostre cos, perquè si no tenim un control del nostre cos, és molt probable que fem l'exercici de forma incorrecta, llavors la dificultat o la sensació que tindrem de treball serà menor i el resultat, per tant, també serà menys satisfactori. Llavors, mans alineades colze, alineades als ombros, el genoll alineat a la pelvis. Des d'aquesta posició, la posició neutra la busquem ni fora ni endins, ens col·loquem al punt central, activo la cintura escapular, que no caigui el pit, que no estigui el pes repartit per l'espatlla, vull que l'espatlla estigui activa, com des d'aquest cerat anterior, principalment. Empenyem amb les mans en direcció cap al terra, com si pogués fer una flexió, i mantinguem tota aquesta posició i el cap alineat, aquesta seria la posició del cap, mantinguent aquesta posició no vull que es modifiqui res. D'aquí agafo aire i quan deixi l'aire, literalment, un dit del terra aixeco els genolls, sense que es modifiqui res. Som-hi. Deixo l'aire i aixeco un dit del terra. Si m'aixequeu més serà massa fàcil, ha de ser un dit del terra. Mantinc aquí 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Si quan descanso tinc la sensació que el meu cos se me'n va endavant o se me'n va enrere, vol dir que probablement quan jo he pujat he anat cap endavant, per això quan he tornat he anat enrere, o al contrari, quan he pujat he anat enrere i quan he tornat m'he desplaçat cap endavant. Llavors sempre serà en direcció contrària de màmul que hagi fet. Vinga, som 5 aquest. Inhalo. Exhalo, activo posició neutra i som-hi. Un dit. Mantinc aquí, 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Inhalo, exhalo, un dit. 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Inhalo, exhalo, som-hi. 5, 4, 3, 2, 1, 4. Vinga, l'última. Inhalo, exhalo i 5, 4, i vaig respirant, 3, 2, 1, descanso. Bé, aquí hem de notar tot aquest quàdriceps, aquest centre, aquest pectoral major i menor, el bíceps que també participa, aquest serrat anterior que ens ajuda a estabilitzar l'escàpula, aquest camperell de l'escàpula, un múscul superimportant per la respiració. És un exercici molt complet i molt interessant. Més exercicis. Aviam, deixem mirar la xuleta. Ens estirarem de cares amunt. Veig aquí que ens queden 5 minutets aproximadament. Allargarem una miqueta més. D'aquesta posició anem a donar una mica de mobilitat i de bombeig en aquests discos intervertebrals, en general tota la columna. És un exercici que a mi m'agrada molt, i dic l'exercici del 3, és molt senzill, aquest exercici. I consistirà en flexionar els genolls i portar-los cap al pit. Les mans quedaran amb els dits entrecreuats i agafaran just per sota dels genolls. Portar els genolls cap al pit. Literalment com si anéssim de bomba. Si no arribo, puc agafar-me fins on pugui de les cames. No fa falta que estiguin els dits creuats. Però si puc, millor, perquè hi haurà més sensació. Dits entrecreuats, m'agafo més o menys just després dels genolls i porto els genolls cap al pit. I des d'aquesta posició flexiono el cap, tot el que pugui, com si volgués fer un petó en els genolls, amb la mirada en direcció al marit. I d'aquí mantenim 3 respiracions. Som-hi. Un cop estiguin les 3 respiracions, afluixo una mica les cames i descanso 3 respiracions amb el cap al terra. Les 3 respiracions seran al vostre ritme. No seran respiracions forçades, no seran respiracions profundes, seran al vostre ritme respiratori que ara mateix teniu. Agafo aire i som, i exhalo. Torno a repetir aquest exercici 2 vegades més.
I baixo, afluixo cames, afluixo cames. I farem l'última vegada, hem de fer un total de 3, inhalo i exhalo i flexiono el cap, em miro malic i vaig fer un petó per la part de dins dels genolls. Mantinc aquesta posició. Vale. Ja que estem en aquesta posició, aprofitem per donar mobilitat a la columna lumbar. Sí? Un exercici molt senzill, seguint amb el mateix patró. Ara col·loquem els braços estirats com si ens clavissin la creu. Doncs aquí estem els braços estirats, 90 graus més o menys, 90 graus, un bon contacte al terra. I aquí el que farem és, mantenint les cames en una posició còmoda, flexionades, balancejarem les cames en direcció cap a un braç fins on el meu cos toleri. Si no hi ha molèstia, si no hi ha dolor, quasi fins que els peus em toquin al terra o els genolls em toquin al terra. Agafo aire, exhalo, marxo. Agafo aire, exhalo i torno al centre. Que hi ha molèstia, ens quedem just en el moment abans. Agafo aire, exhalo. Ui, aquí noto molt, doncs ens quedem una miqueta abans. Agafo aire, exhalo i torno al centre. Són 10, som-hi, portem 2. Inhalo, exhalo i lentament vaig intentant de portar paral·lelament els peus amb els genolls. Que no caiguin davant els peus, que no caiguin davant els genolls. Intentem que sigui una única peça, de forma que on vagin els peus, o la velocitat que vagin els peus, anirà a la mateixa velocitat als genolls. Inhalo, exhalo, vaig cap a l'altre costat, fins on arribi. Aquests braços ens donen aquesta estabilitat. També notarem tota aquesta zona intercostal, d'aquests oblics que van treballant. Aquí també estem fent part d'aquesta bikini. Però el que m'interessa més aquí és que a part de donar mobilitat a la zona costal, estem donant mobilitat a la zona lumbar i dorsal, que és el que m'interessa d'aquest exercici. Inhalo, exhalo, torno. Inhalo, exhalo, vaig cap a l'altre costat. Aquí jo per exemple tinc més restricció perquè aquest no riu. Inhalo, exhalo, torno. Vinga, portem una 6, 7, una 6. Inhalo, exhalo, vaig cap a l'altre costat. Aquí riu molt més. Pot ser que noteu, que és un canvi de moviment en quant a la distància, en quant al recorregut o en quant a la sensació. Ostres, aquí noto molt més que em tira molt més. Aquí realment em tira moltíssim més. I és que, no sé si ho podeu veure, però és que em queda generosament un puny de distància. Una distància d'un puny o de mig part. I en canvi aquest d'aquí arribo perfectament. Llavors, aquí ens està donant pistes que el cos necessita moure's. O que hi ha alguna disfunció, alguna alteració muscular, vertebral, costal, a nivell del diafragma, etc. Des de la zona que no arribem. Anem acabant ja? Bé, i d'aquesta, perquè hi hagi més activació d'aquest centre, d'aquest cori que dèiem abans, doncs ara aquí li estiro les cames, una cama la tindré flexionada, un contacte al terra la tindré estirada. Si pateixo molt amb la cama estirada, la flexiono una mica. Busquem un punt que hi hagi un punt de treball que sigui còmode. Els braços igualment. D'aquí estiro la cama i jo faig exactament el mateix. Estiro, porto la cama al peu. Ara sí que el peu, l'objectiu seria que el peu toqués al terra, però jo perquè el peu veu un tal del terra. Torno. I el mateix a l'altre costat. Torno cap allà. Inhalo, exhalo i pujo. Inhalo, exhalo. Marxo. Inhalo, exhalo. Pujo. Inhalo, exhalo. Marxo. Inhalo, exhalo i pujo. Canvi de cama. Estiro la cama, busquem un punt relativament còmode que no pateixi molt. I som-hi. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Torno. Inhalo, exhalo. Marxo. Com tio aquí. Inhalo, exhalo. Torno. Inhalo, exhalo. Marxo. Inhalo, exhalo. I torno. I per últim, el mateix, com les dues cames a la vegada. Cuidado que aquest ja és més potent, aquí hi ha més activació d'aquest centre. Els braços igualment a la mateixa posició, busquem aquest punt també còmode. Aquí sí que és cert que les cames, com més flexionades, més fàcil serà l'exercici. Com més estirades, més difícil i més activació, perquè el pes estarà més lluny del centre. Per tant, efecte proporcions de gravetat, doncs hi haurà algú que haurà de resistir aquestes cames per controlar-se. I aquest algú, entre altres, a part dels flexors de cadera, que l'especial és el psoas, és la musculatura abdominal, sobretot aquests oblics,
principalment, i aquest transversió, sobretot els oblics. I la musculatura posterior de l'esquena, que ens ajuda també a incorporar la pelvis en tot moment. I som aquí, agafo aire, exhalo, giro. Aquí no vull que toqueu el terra, me'n quedo literalment a un dit del terra, com si volgués pentinar l'aigua. I inhalo, exhalo, pujo a poc, que no sigui batzegades. Roger, quan faig cap aquí, doncs noto molèstia, el que us deia, ens quedem just en el punt abans o just en un punt tolerable. I inhalo, exhalo i torno. I inhalo, exhalo, vaig cap al costat, aquí. I inhalo, exhalo, pujo. 4, en fem 2 més. I inhalo, exhalo, superbo aquest exercici, potentíssim aquest. I inhalo, exhalo, o només soc jo el que bé, i l'última, costat i costat, i inhalo, exhalo, marxo, i inhalo, exhalo, torno, i inhalo, costat, i inhalo, exhalo, marxo, i inhalo, exhalo, i torno. Bé, molt bé. Anem fent l'últim exercici per ja deixar-ho. Hem començat una miqueta més tard, ara són les 9:01. Allarguem, farem un parell d'exercicis més, si us sembla. Llavors, ja aprofitem que estem estirats, en farem un estirat i un assegut, o inclús el podríem fer de peu. Aprofitem que estem estirats, flexionem una cama, flexionem l'altra cama i més o menys els genolls haurien d'estar amb una flexió de cadera de 90 graus i una flexió de genolls de 90 graus. Significa que els meus genolls han d'estar 90 graus alineats vertical en direcció cap al sostre i alineats amb la pelvis. Què és el que no vull que passi? Aquesta curvatura lumbar que havíem descrit al principi, que teníem ja cert control o certa sensació de control d'aquest moviment, hem d'intentar que estigui rectificat en tot moment, que no hi hagi gens de curvatura lumbar. Com ho fèiem, això? Si col·loquem els peus en contacte del terra, portant el pubis cap a nosaltres, recordàvem que la lumbar quedava enganxada. O si col·loquem la mà, aquí faig una miqueta de pont a la zona lumbar, col·loco una mà a la zona lumbar, i aquí el que haig d'intentar és, portant aquest pubis cap a nosaltres, aquí notarem més la sensació estic notant que la meva lumbar apreta contra la meva mà, sense fer trampes i aixecar el cul. No va com aixecar el cul i deixar el pes del cos. Llavors, havent rectificat i anant tinguent l'esquena lumbar en tot moment en contacte, i aixeco una cama i aixeco l'altra. I aquí les mans estan ara al costat del cos, avui no li farem res, el proper dia hi farem coses amb aquest. I d'aquí, si jo ja no fes res, aquí jo ja estaria treballant. Si us fixeu, el nostre cos dibuixa una cadira o un 4. Doncs si jo sóc capaç de mantenir la lumbar enganxada, aquí, si toqueu la vostra panxa, uns més superficials, uns altres més profunds, notareu que sí o sí aquest centre s'activa. Per tant, aquí podria estar perfectament llegint un diari, les notícies d'avui, del dia del coronavirus, doncs, sense fer res, ja notaríem que tota aquesta zona ja està treballant. Per tant, això ja seria un exercici. En aquest cas seria un isosimètric, seria un exercici mantingut sense moviment. Perquè aquí s'estira també la poneurosis, la part més tendinosa i fatiga la musculatura. Per això aquí estem notant que estic treballant. Si jo mantingués molt de rato aquest exercici, què és el que passa quan nosaltres estem molt de temps assegut? Pot ser que apareixi alguna molèstia perquè el múscul i el lligament, sobretot el múscul, que necessita oxigen per treballar, es cansa i l'oxigen el acaba cremant. Llavors comença a manifestar un tipus de dolor, comença a donar-te la senyal de escolta, canvia de posició, que necessita oxigen. Llavors és el que li passa al cos quan portem moltes hores asseguts o quan portem en una posició determinada durant molt de temps. I d'aquí el que li puc fer, que és el que li farem per acabar aquest primer exercici, és estiro una cama, i estiré la meva esquerra perquè ho veieu, estiro, agafo aire, exhalo i la torno a la posició inicial. I anem el mateix a l'altra, inhalo, exhalo, estiro, controlem aquesta esquena que no es desenganxi en cap moment, inhalo, exhalo i torno. Què passa? Que si la meva cama l'estiro i la porto molt cap a baix, en direcció horitzontal al terra, paral·lel al terra, notarem, jo aquí estic demonant, notarem que la meva esquena es costa molt més de mantenir-la i per tant notarem molta més activació del nostre centre. Llavors el que us aconsello al principi és que més que estirar la cama i portar-la horitzontal al terra, o més o menys uns 40 graus o 45 graus, és que estireu més el genoll que no pas baixar la cama, perquè tingueu més sensació de control. Llavors estiro el genoll i aquí baixo una miqueta i ens quedem a un punt relativament còmode dels isquios, perquè notareu que si estireu molt el genoll hi haurà molta activació també dels isquios i exhalo. I anem fent aquest, inhalo, exhalo, estiro l'altra cama, que no modifiqui la posició, que ja sense veure-us us estic veient. Segur que ja veig al punt, uns quants, que el genoll al contrari el teniu al pit. Exhalo i el torno.
Recordem, 90 graus, els peus no cauen, té els peus que cauen, segur. Inhalo, exhalo, estiro, inhalo, exhalo, torno, inhalo, exhalo, estiro. Controlem aquesta esquena, inhalo, exhalo, torno. Vigilem aquests ombros que volen anar cap endavant, inhalo, exhalo, estiro, inhalo, exhalo, torno. I l'última, inhalo, exhalo, estiro, inhalo, exhalo, i torno. Baixo cames. Bé, aquest és dur, també. Si el fem bé, el fem conscient i sobretot si el fem lent, és molt potent. Últim exercici. Ens podem col·locar asseguts, amb les cames flexionades, de genolls, amb els peus d'aquesta manera. Així ja estem treballant també la mobilitat dels peus, del turmell. Em puc ficar de peu, em puc asseure en una cadira a la punta de la cadira perquè pugui fer l'exercici bé. El podem fer de moltes maneres. Jo el faré per qüestions de càmera i d'àudio, el faré assegut. Llavors, col·locarem les mans en posició de creu. Mà dreta sobre l'ombro esquerre i la mà esquerra sobre l'ombro dret. Des d'aquesta posició el que farem és, giro perquè ho veieu, ens imaginem que som un nino d'aquests que es posen en el cotxe, que sempre dic, d'aquests que amb el moviment es van movent cap endavant i cap enrere. Nosaltres fem una acció similar, però el moviment no el farem des de la pelvis, de fet per això també si estem asseguts és una manera de fixar-la, de fixar el sacre, sinó que el farem des de la columna lumbar alta o la columna dorsal baixa, que és el que m'interessa. Llavors, el que farem és flexionar el cos, giro cap a un costat, vaig cap enrere i ens imaginem que estic fent aquest cercle endavant, costat, endarrere, l'altre costat. Sí, anem a 10 cercles. Som-hi. Flexiono, estiro, vaig enrere. Intentem que el cos, veieu que ara estic movent les meves cames? Això vol dir que la meva vasculació l'estic fent des de la pelvis. El meu punt de recolzament és la pelvis. Això no ho vull. Vull que el moviment sigui només des del tronc. No haig de tenir sensació o hem d'intentar evitar que els genolls es moguin. Es moguin el mínim possible. No tenim que les cames, que els peus, en el cas d'estar en aquesta posició, doncs ens donen certa estabilitat. Canviem de costat, anem cap a l'altre costat. I recordem, intentem que aquests genolls no vagin basculant i que només sigui el tronc. Com més lent i més ample sigui capaç de fer l'exercici sense que es mogui cap altra part del cos, més productiu és i, per tant, més sensació de mobilitat tindrem i, més beneficiós és. Per què? Doncs perquè aquest tipus d'exercici el que busquem és donar mobilitat a aquell conjunt vertebral que de per si ja té tendència a moure's poc. Si a sobre, fisiològicament, ja es mou poc, si a sobre passem més hores del compte ja asseguts, o diem una altra manera, més hores del compte sense moure'ns gaire, que és el que ara toca en aquests temps, aquest sector de poca mobilitat no és que es mogui menys que sí, sinó que les vèrtebres, els conjunts vertebrals que estan superiors i inferiors, com que hi ha els del mig que es mouen menys, els veïns de dalt i els veïns de baix, hauran d'intentar de suplir la feina del que es mou poc. És a dir, han de treballar més. És com una cadena. Si hi ha algú que treballa poc, doncs la resta de gent ha de treballar més. I aquests són els que ens solen produir dolor, aquella lumbàlgia, aquell dolor, aquella molèstia, aquell m'he quedat clavat per una mineta de jupí per ordenar el cordó de la salata. El culpable no era el cordó, sinó que el culpable és tots aquells dies, tots aquells anys, tot aquell temps que poder no has de les senyals i que ens ha produït. Doncs, per la meva part, la primera classe prova pilot d'aquest Zoom ja la tindríem feta. De cares al proper dia, la setmana que ve, si no m'equivoco, crec que serà, ara us activaré tots la funció del micro i de la càmera, els que vulgui. Serà el mateix dia a la mateixa hora. Mirarem si ho fem des d'un altre dispositiu o no, en funció de la qualitat d'imatge i d'això que ara també podeu comentar i les feedbacks que tingui. I una miqueta l'estructura serà aquesta. Serà, com que ara sabem que ens movem poc, la primera mitja hora de la classe serà sí o sí moure'ns, serà una part més estàtica i prioritzarem una setmana més la zona lumbar, una setmana més la zona de la pelvis, una setmana més la zona de les cames, una setmana més la zona dels braços, una setmana més la part del cap i dels cervicals i la resta de la classe serà en funció de l'objectiu. Llavors, en funció del que jo us digui, hi haurà una part de mobilitat i una part de resistència muscular, de força muscular, de resistència cardiovascular, de mobilitat també, com avui, de respiracions i treball del diafragma, etc.